Un altre punt, cap als hostalets de Balenyà, a Osona, on d'aquí uns minuts està a punt de començar l'estrena d'un documental al Teatre Ateneu, un documental que repassa el mig segle de vida d'un dels pilars del municipi, la revista El Tot per a Tots. I allà hi tenim en Guillem Sánchez. Guillem, bona tarda. Per qui no ho conegui, com explicaríem què és el Tots, com en diuen ells? Hola, Guillem, bona tarda. Doncs mira, ara ho demanarem amb els seus protagonistes, perquè són ells realment qui la fan i qui la coneixen ben bé. Pep. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Què és el Tots per Tots? Tots per Tots, la revista d'aquí a Balenyà, des de l'any 72, que va començar, i per això hem fet aquest audiovisual per tal de reflectir tota la història del Tots per Tots. Què s'hi podrà veure a partir de 7:45 aquí a l'Ateneu amb aquest documental? Quin és el valor d'aquesta peça? Bueno, comencem per voler saber els tres fundadors, perquè com el van fundar. Després tenim el desenvolupament que és tots aquests anys que ha funcionat, i després una cosa important és voler saber quin futur té el Tots per Tots, que en 50 anys s'ha consolidat, està funcionant, però volem saber també, a més, d'aquí d'ara endavant com anirà. Per qui no et conegui, Pep, quina és la teva relació amb la revista ara mateix? Jo ara sóc el fotògraf, ja fa molts anys que sóc fotògraf, alguna coseta faig també d'escriure, però la majoria d'històries és la fotografia. I em sembla que ara amb més temps, no? Però sempre ja has estat vinculat, oi? Ara estic jubilat i ara puc aprofitar que tinc molt més temps per dedicar-hi. Suposo que fa il·lusió, no?, poder saber que hi ha una revista, que coses que fotografies tu, la gent n'adona o ho coneix perquè hi ha part de la teva feina, també, en aquest sentit, oi? Sí, bueno, el periodisme de proximitat pensa que la persona que llegeix allò ho coneix com tu, perquè és del mateix poble i perquè llavors s'ha de fer una feina molt ben feta perquè la gent no et digui tu que això no està bé, que s'ha de ser molt curós. Perfecte, doncs Pep, gràcies pel teu testimoni. Fins ara. I unes altres persones vinculades directament amb la revista són en Josep, el seu director. Josep, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. En Xavier Ginesta. Xavier, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. A veure, quin valor té poder mantenir després de 50 anys una revista com aquesta, Josep? Jo crec que és molt important. No tinc dades, som de les més antigues, no som de les més antigues, però tots sabem com està la premsa en paper, sabem com està tot. Una revista totalment amateur, ningú dels que hi col·labora cobra ni un tan sols un euro, ni molt menys, res de res, i mantenir això jo crec que és un gran mèrit. A més, tinc la satisfacció de dir que anem a més, perquè actualment tenim un equip muntat de 12-14 persones que fa un parell o 3 anys no hi era i que ara són gent jove, que estudien periodisme, que són d'aquí del poble i que tenen moltes ganes i que ens asseguren, penso jo, que durant molts anys podrem seguir tenint revista. Per tant, Xavi, és una manera també com de formar la gent que ha d'assegurar el periodisme d'aquí a casa nostra, d'aquest futur. Com és treballar amb ells i com hi col·labores tu també amb la revista? Doncs jo fa molts anys que estic, diguéssim, col·laborant amb el Pep a la redacció de la revista, i el que sí que està clar és que sent professor a la facultat doncs també tens la possibilitat de veure nou talent, i alguns, gràcies a Déu, doncs ens han arribat del poble, i per tant de seguida pots allò per explicar-los que existeix una revista i que per tant si volen col·laborar doncs tens les portes obertes. Per altra banda, crec que sí, és a dir que nosaltres des del punt de vista dels que... En Josep és potser una mica més veterà que jo, tot i que és molt jove, però els veterans de l'ofici, diguéssim, sempre han dit que el periodisme de proximitat és una molt bona escola, i més enllà de que pot semblar un tòpic, és una veritat, perquè, doncs, evidentment, jo crec que és l'espai on molts dels joves que en aquests moments es volen dedicar al món del periodisme poden trobar un lloc on poden fer un periodisme sense gaires cotilles, quan avui en dia les redaccions cada vegada estan més encotillades per interessos al marge de l'activitat professional, doncs, evidentment, en una revista com aquesta, en un consell de direcció dels que dirigeix el Pep, allà s'hi va discutir temes i la gent proposa què vol escriure i pot escriure lliurement. Jo crec que això també és un bon valor a tenir en compte. Perquè, Josep, com es planteja una edició de la revista? Quanta feina porta i com us ho plantegeu vosaltres? Home, hem de tenir en compte que és una revista trimestral, surt 4 cops a l'any, vull dir que tampoc molta feina no ens dona. És el que fem cada primer dimecres de mes, és fer una reunió de tots els que fem la revista. Jo intento plantejar temes, ells per sort també me'n plantegen molts a mi, moltes notícies, temes que es puguin anar fent, allà els discutim, i a partir d'aquí tenim un llistat de temes i cadascú pot triar quin és el que vol fer. En una revista amateur no puc fer de director professional i dir tu fes això i tu fes l'altre, sinó que ha de ser cadascú que decideixi quin tema dels que estan proposats pot fer. Per tant, per 50 anys més, per 100 anys més, per quants apostem, Xavier?
Jo crec que podríem apostar per 25 anys més des del punt de vista d'aquest format, i d'aquí 25 anys veurem el que ens diu el Reuters Institute, i d'aquesta manera veurem els nous formats de periodisme que surten. Però vull pensar que en tenim per uns quants anys més, en el benentès que, evidentment, la Revista del Poble, crec que en Pep també sempre ho ha dit, que és un valor també testimonial, no? De testimoniatge, d'històric, perquè al final la revista és una revista on es fa periodisme, però també és una revista on el que al final la fem acabem de fent de notaris de la realitat, i per tant, o d'historiadors de la realitat, no? Perquè la història del poble s'explica principalment a través d'aquesta revista. Si vols buscar qualcom, és a través d'aquesta revista que segurament et trobaràs el màxim d'informació en relació a determinats fets històrics que han passat aquí. I per tant, jo crec que el valor històric que té la revista per se ja et justifica que sigui molt, molt, molt longeva de cara al futur. Sé que volies afegir alguna cosa, Josep. Pots parar una cosa. Ara estem en el procés de digitalitzar tota la revista, tots aquests 50 anys. El tindrem a disposició segurament de la biblioteca de Guerra del Poble i d'altres llocs, i serà, jo crec, com diuen, una hemeroteca molt important per tot aquell que vulgui saber què ha passat els últims 50 anys aquí en el poble d'Hostalets de Balenyà. Per tant, per anar avançant amb totes les tasques, que vagi molt bé, i gràcies pel testimoni, Josep i Xavier. A partir de 7:45, documental aquí, estrena aquí a l'Ateneu, encara sou a temps de venir i de poder-lo veure. Doncs gràcies, Guillem. Vés a agafar lloc. Veiem que hi ha algunes persones ja que ja estan agafant lloc a davant. Per tant, et deixem que vagis a seure. Que vagi bé, fins demà, i nosaltres continuem...